Petro i Flix Pro, tots tres feu proa, suau, Petro proa, vinguen timoners, feu el que us vaig dient, sisplau. Petro proa, ves fent pelades, Petro i Flix també ves fent pelades, Badalona també pelades de proa. Vale, deixeu anar el bot ara, deixeu anar el bot els tres. Clava, Flix, clava, Flix, clava. Vé-te-lo una pelada. Vé-te-lo una pelada, però. Més, vé-te-lo més. Flix, popa. Clava, vé-te-lo, clava, vé-te-lo, clava. Flix, popa. Flix, popa. Quiet, vé-te-lo, quiet, Flix. Badalona, proa. Clava, Flix, Badalona, proa. Més, més proa, Badalona, una miqueta més, una miqueta més, una miqueta més. Quiet aquí, Ramadona, quiet, Ramadona, quiet tots. Vamos, nenes! Vinga, nenes! Es vagin preparant, sisplau, les pròximes tripulacions per la finalada absolut femení de Premià, Santa Cristina, Cambrils i Gagrossos de Mataró. Tenim la primera ciaboga que han realitzat els tres equips, Nàutic Flix, Petro i Rem Badalona. Recordem, Nàutic Flix, equip patrocinat per Cansaladeria Pili, embarcació patrocinada per Vilar Riu de Baix i Prico Flix. Primer pas per línia d'arribada, Rem Badalona i Nàutic de Flix, molt igualat, seguit de Nàutic Petro. Per naltros molons i per d'altres sapam. Problemes de mil i cap solució. Matat en sa lluna i batu amb el món. Hi ha casos que sí, hi ha crisis de no. Atesta i poteta no és una cançó. Yeah.
disputant-se la final B, categoria sènior femení. Tenim en primera posició Club Rem Badalona, seguit de Nàutic Flix i Nàutic Bètolo, molt igualats a la segona posició. Puto trípode, que está muy alto. No ho sé, estic esperant que ho digui. No, aquesta és la tercera. Tercera? Sí. Ah, no. Tercera, quarta, quarta. ¡Vamos, nenas, vamos! Són sis. Vinga, va! Vinga, seguim! Vinga, va! ¡Vamos! Vinga, nenas! Seguim, seguim! Vale, vale, vale! Vinga, Nàutic Flix i Bètolo molt igualats en la segona i tercera posició, disputant-se aquesta posició. Tenim el Club Rem Badalona en certa distància i Nàutic Bètolo i Club Nàutic Flix disputant-se la segona posició a molt poca distància. Ella ara deu ser l'última i el girar ja deu anar. Sí, van de baixada, però bueno. Ara de baixada serà l'última. ¡Vamos, Rep! ¡Vinga, nenas! ¡Vinga! Miquel Ferrús, sisplau, a taula del jurat. Miquel Ferrús, sisplau, a taula del jurat. Ens hem quedat sense música. ¡Vinga, Rep! Última virada ja per a les tres embarcacions. Rem Badalona sembla ser que fa la siaboga en primera posició i la segona estirà molt disputada entre el Nàutic Flix i Club Nàutic Bètolo. Últimes palades ja per a Rem Badalona, que creuarà la línia d'arribada en primera posició. Rem Badalona, guanyador d'aquesta final B, i segona posició disputant-se Nàutic Flix i Nàutic Bètolo.